Okay, dann gehe ich mal. Ja està. Ja. Tema d'ofegador, un tema de pintura que sempre s'ha fet del segle XIX. Molt poques coses se'n fan ara avui dia, perquè ara, pràcticament, no hi ha ningú que faci de segar, si no és amb les màquines aquestes segadores. Aquesta és una foto que he trobat de Canàries, deu ser un tio de Canàries dels anys 60, perquè la foto no és molt bona d'actual, de color, perquè és una mica fosca. Devia ser d'aquelles de l'Isman Color, d'aquells dels anys 60. Per tant, queda una mica saturat els colors. Vale? Jo amb el Photoshop el que és accentuar una mica el que seria la part de les espigues, apretant-lo una mica amb el groc. Vale? Més o menys perquè hi hagi una canvia. Bueno, la forma és molt plana, perquè la foto és plana, no hi ha una perspectiva concreta, però sí que hi ha la perspectiva del senyor que fa la inclinació. Per tant, formes geomètriques, això és un triangle, per aquí, com així, així, com si fos un triangle que va en aquesta banda d'aquí. Una rodona que fem al cul, perquè sigui una mica més ample, les cames. Seria aquesta part inclinada, seria en triangular i després s'enxampla. I aquest, com que és el pantaló, una mica més en plan tubo. El braç, aquest és el mateix. Comencem aquí una mica més estret, d'ample d'aquí, una mica estret. Aquí, el que és l'alçada del colze, més ample, i després s'estrenya en plan triangular. I després la mà en forma geomètrica. Millor que ens surti geomètric, si no, no surten les coses. I bueno, llavors l'aixada. Com ho farem això? De llum, el sol, teòricament, pica des d'aquí dalt. Per tant, les ombres venen per aquí i per aquí baix. Teòricament no es veu pràcticament ombra, perquè aquest senyor es fa ombra a si mateix, més o menys, i llavors quedaria aquí sota, i tampoc es veu. Val? El més peliagut és la part de les espigues. Com ho farem les espigues? Hi ha dues maneres. Una és pintar tot el que és el fondo, en grocs, carbasses o el que sigui, i amb la targeta rascar totes les parts en qualsevol direcció i després amb el pinzell prim retocar les ratlles una mica que fent el que és l'ombra i les llums. Val? I l'altre seria com esporejat. Podríem començar amb el pinzell a fer ratlles amb el prim. Si algú té paciència, podríem fer-ho en ratlles amb el pinzell prim. Però esclar, és allò d'anar fent en qualsevol direcció. L'únic que passa és que el que heu de veure és que les ombres de les espigues estan en aquest sector d'aquí, no aquí dalt, i van oscil·lant. Què vol dir? Oscil·lant vol dir que en aquesta part d'aquí és més clara, en general, encara que hi hagi espigues. Però hi ha un tros, que és aquest d'aquí, que és més ombra. Torna a haver-hi un clar, que és aquí. Torna a haver-hi un tros d'aquí més fosc. Fosc en aquesta banda d'aquí, perquè ho tapa aquest senyor, però aquesta torna a ser una mica més clara. I aquí torna a fer una inflexió de fosc. Vol dir que les espigues aquestes que van d'aquí a aquí no són planes i per tant ondulen que hi ha zones més clares, altres més fosques, clares, fosques, clares i fosques. Sempre millor el fosc cap avall. Menys en aquesta part d'aquí que és una mica més clara. Per què? Perquè les espigues fan inclinació i per tant si fan inclinació fan fosc en l'altra banda. Ho hem de calcular molt bé perquè tota aquesta part hi ha zones, si féssim
Si no féssim això, semblaria tot pla, les espigues, i el que hem de tenir és volum. Com se fa amb el volum? Doncs amb les diferents tonalitats de colors. Vale? Colors que no farem accents com aquella que vam fer l'altra, que era multicolores. Però aquest és una... Llavors, els colors que necessitarem. Grocs, carbasses, vermells i una mica de marrón. Marrón? Marrón. Rosa, no? Marrón. Ah, si vols posar rosa. No, no, no. Cap problema. Com sempre, començarem pel cel. Ben senzill. Aquí és un color que em fuig, perquè és com un cel així embrutat de groc, que no té res a veure, però jo no ho faré. Per tant, farem un blau, com sempre, un cobalt que tinc aquí, meravellós, de sempre, de tota la vida. O sigui que no m'hi mullaré massa el tarro. Per tant, es podria mullar el cel, sí, però bueno, jo sabeu que jo no ho faig. Mullo, li poso el color. Ja tenim fet això. Tot. Anem a pujar-lo una mica més. I aquí el aniré baixant una mica amb aigua perquè no sigui tot. Igual, el baixaré i amb el paper trauré, que es podria fer una reserva, però no cal. No cal fer una reserva de tot això, però sí que la baixaré el suficient perquè no... perquè ens quedi... I així ens muntarà una mica les espigues i així ens quedarà irregular. Ja tenim la primera part. Deixarem per blanc el que seria la jaqueta del senyor, la camisa o el que vulgueu. Vale, l'altra posició és, començaré a fer el que és el fondo. Fondo, groc, carbassa. I a tort i a dret. Podria canviar de pinzell. Mira, ara em ve de gust canviar de pinzell. Amb aquest ensenyarem una mica millor. Tota l'estona amb el pinzell que ens anirà bé, amb diferents tonalitats, donarà una mica de carbassa, potser li donaré una mica de marrón. Quan arriba l'aixada puc passar-te per sobre, també podria no. És igual perquè com que la faré més fluix no passa res. Llavors quan arribo aquí està moreno, morenito de la fe. Vermell. Anem aquí fent...
amb bastanta aigua, perquè si no, no... Quan arribo a dalt, no la faig massa fort, sinó que el deixo una mica més aiguat, més clar, perquè és el que ens interessa més aviat és aquí baix. Aquí baix també, una mica de marrón en aquesta banda d'aquí, que ja s'hi presta. Més cruixet, que és el que ens interessa, i si aquí hi ha, que li hem dit que ha de ser més clar, si posa més aigua, si no molt paper podria canviar aquí, si posa una mica més de marron. Si m'he passat aquí no passa res, total que els pantalons són més fosos. Aquí serà més clar. Tot això d'aquí, si em passo en el pantaló, no hi ha res. Contra més aigua, millor. Ahir ens hi va bé. Hem d'anar modelant que hi ha trossos que són més clars, més foscos. Si per exemple aquí és un tros més clar, doncs posarem el paper. Aquí en el barret, si ens passem, tampoc no passa res perquè és més fosc. I, per exemple, hi ha una mica de fosc aquí. Posem una mica de vermell també. Aquí. A vegades agafo directe, que a vegades hi ha bé, com que està humit, ja ens he agafat. Hem fet trossos d'aquest tipus. Aquesta part també té una mica de fosc. Després això baixarà, si és necessari. Ja baixarà, perquè no ho veu de més. Una mica. Més pintura, això no s'ha d'agafar. Aquí,
Ara bé, no dono targeta. Com que ha d'estar una mica humit, m'esperaré un segundet, però ha de quedar humit perquè si no, no podem fer res. Que el barret s'hagi mullat, això també no passa res, perquè això ja és fosc. Ja passa res. Si teniu tantes manies, poseu una reserva. Aviam, les espigues van en aquest sentit, cap amunt, però no farem allò, una, dues, tres, quatre, cinc, perquè si no, semblarà que sigui un... Han de ser unidireccional, un cap aquí, l'altre cap allà, perquè si no... En gràcia. Si surt per aquí, m'és igual. Ja ens va bé. En alguns punts, per exemple, que hi ha més trossos aquí, afegirem. Després ja reforçarem el que necessitem. També es podria ratllar amb el cúter, però no us aconsello alguns, perquè si ho feu amb el cúter potser us carregueu el paper i talleu. Prefereixo que ho feu, sigueu prudents. Després reforçarem, perquè un cop que està rascat i ratllat, amb el pinzell, no creguis que s'acaba aquí, eh? Ho podríem estar tota l'estona aquí, arrossant. A veure si trobem el premi. Estem aquí rascant tota l'estona. Estàs saltant. Tot el que puguem, després ja ho tornarem a reforçar. Ja s'ha acabat. Anem a fer això? Si n'hi ha alguns que encara queden, doncs les acabem altra vegada. Ara m'he rebut una mica el paper, eh? Unes cartes s'ha abandonat el paper. De totes maneres, aquesta és la primera part. Deixarem per negatiu el que és la camisa i ara farem els pantalons. I després tornarem amb el... Hi poso una mica d'aigua aquí per aclarir, en aquesta banda d'aquí, però... Ja va passar.
Inclús a vegades, si és necessari, hi poso una mica de vermell. He barrejat oval amb marró i per tant em fa un pantaló més fosc. No és ni cas. Aquí és més clar perquè el pantaló arriba cap amunt i baixa. I en canvi en aquesta banda d'aquí no ho farem fort perquè és el que ens dona. Perquè a partir d'aquí tot el que és aquesta part és el que es dona més fosc del pantaló perquè doni la sensació de que està fent una acció. I m'aclareixo, torno a pujar més fosc. I aquí tornarem a pujar. Si no ens agafés, m'hauré d'esperar. Aquí l'aclareixo una mica perquè es perdi una mica i ja que ho posem de fer. Com sempre aquí, ja que tenim un temps. Fem el que és les espigues amb una mica més de tonalitat. Anirem utilitzant la targeta. Ja tenim això, i aquí tenim canya.
mica més fosc. Sempre tinguem a punt la targeta. Bueno, amb quina targeta em sortirà més bé? Amb la Mastercard, amb la Tiriocio... Aquí. Sempre ara anar fent les ratlles. I hem de posar-hi, posar, si és necessari, la targeta. Per exemple, aquí. Perquè quedin alternats. Perquè es pugui, diguéssim, i si no, també es podria agafar això, agafar les pintures, que és una cosa que es pot provar. Seria una altra opció, i per exemple, si està important. Sempre bé. I anar buscant els foscos
de totes les parts que ens necessiten. Aquí, una dibuixada. Alternant amb les altres tonalitats per fer alguns foscos. No tota l'estona fent les ratlles i rascant. És la, i anar buscant el que seria els foscos que és en aquests, aquesta banda d'aquí, per exemple. Tot això aquí que faci fosc i l'ordenador de la mà. Per fer la... entre els dos tenidors. Si pinta o no pinta és igual, eh? El fet que pinti o no pinti ja va bé. Perquè li dóna més caràcter. Thank you.
de blau, que a vegades en hi ha. És una mica de bo perquè si no no he tirat. Una mica més que farem que pugi. La part del que toca. Perquè em surt així, doncs, i el to és amb una mica barrejat de marró i de vermell, que a vegades li dona... Sí. Costats així. Tota l'estona amb blau, vermell i una mica de marró. Un plus de vermell, un poc de vermell. No t'ho van a agafar. Thank you.
mica de paciència, eh? Anar fent. Ja està. Està tancat? No, no està. Perfecte, una mica, a veure si ens agafa. Ara vaig a treure, com que era una lletra. Ja està una mica mullat. Però té una mica de rosadet aquí, de color per la cara. Al final, no sé una ombra també. Al costat, perquè és el final del clatell. Esperem. Aquí, amb les arrugues. Thank you.
braç aquí, perquè si no, no puc. Si no, no estic tocant aquí. Aquí incideix la llum i aquí no. Això no ho faig. Això. Aquí el cinturó. Quan estigui més sec, finalment t'incendies. Treus la part aquesta i així es veurà la part davant del cinturó. La part del pantaló. La butxaca. La butxaca. Aquí agafa aquí sí que li falta algunes ombres, aquestes d'aquí una mica més punyents, ara que està...
Thank you.